Sergio, de la Penya de Badalona, el Rafael, el Xavi de l'Esticaful, l'Oriol, el Juan Carlos, el Pedro, a tots els que esteu celebrant que en el dia d'avui heu aconseguit baixar marca, nois. Enhorabona, després de córrer pels carrers de Barcelona, després d'haver gaudit d'aquesta festa de la mitja marató, tot i la pluja, els que heu aconseguit baixar marca, nois, noies, moltes felicitats, enhorabona a tots. Paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. Nosaltres de moment hem de deixar un moment de línia d'arribada. Ens centrarem en zona de podi perquè començarem d'aquí a molt poquet la cerimònia de lliurament de trofeus del dia d'avui, d'aquesta mitja marató de Barcelona 2011. Por eso Powerade te ayuda a rehidratar y reponer los electrolitos perdidos. Porque una forma de darlo todo es que a tu cuerpo no le falte de nada. Con Powerade, tu límite te lo pones tú. Powerade ayuda a rehidratar y reponer. Bé, doncs ja s'ha notat aquest canvi de música, això ens indica que hem de mirar un momentet aquí en aquesta zona de podi perquè és el moment de retre homenatge i de retre tots els aplaudiments i tot el nostre caliu als campions del dia d'avui en aquesta mitja marató de Barcelona 2011. Els primers classificats, preguem també que ens acompanyin les autoritats i que pugin a l'estrada, que donaran els premiacions que rebrà de mans del senyor Albert de Mont, responsable comercial territorial d'Ibercaja, aquest trofeu com a segona classe.